Yeah. Endavant. Anem a ficar-hi una espelma dedicada a les nostres mares. Les que ens demanen que fiquem espelmes en temples. Sí. És un temple budista, però esperem que l'espelma serveixi igual. I esperem que aquest espelma aguanti més que les altres que hi ha ficades. Tenen un forat, ja sé. Oh, està genial. No sé jo, eh?